Trama. Trama, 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 trama. Conjunt de fils que van de vora a vora, entrellaçant-se tot formant un nou teixit. O és ordir, tramar, lligar fil per fil, peça per peça, una part de la història de Terrassa. Terrassa ha estat sempre una gran ciutat industrial. Fils, trama i teixit formen part de la tradició oral de la nostra gent. Tot teixint la roba, els terrassencs hem tramat la nostra història. Històries anònimes de dones, Homes. nens. Te'n recordes quan ens llevàvem a les 5 de la matinada per anar a la fàbrica? De festes poques. Nadal, festa major i para de comptar. Però les xerinoles que fèiem quan veníeu les del sud. Ni hospitals, ni mútues, ni seguretat social. Els fills els paríem a casa i si et descuides davant el teler. Ni petons ni abraçades. Tot era mal vist. La casa del vent, en la terra del temps, trobaràs els meus ulls i en la veu de la gent i en l'olor de la mar no t'anabitjarà. Allí et vaig conèixer. Allí et vaig dir sí. Érem gent més viva, més alegre, amb poc en teníem prou.
Vora el foc, encongits, les mans rugoses de tant treballar, les cames arronsades sota la faldilla d'una taula de braser. Records, enyorances, alegries, tristors... És part de la nostra història, la de la terrassa industrial. La de carrers estrets i foscos, la d'un teler a cada portal. Resignació, il·lusió, dolor, amor i l'alegria de viure. Tot teixit a ritme de teler.